Sí, vicepresident, bon dia, moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me. No, aquest era el seu despatx? Sí. Que no va trepitjar el 20 de setembre del 2017? No, perquè el 20 de setembre al matí, quan estic venint amb el meu cotxe, sento per la ràdio que expliqueu que han entrat al departament. Aleshores em poso en contacte doncs, amb alguns companys. Alguns els trobava, perquè després eren els que estaven detinguts. I el que em diuen és, sembla que també hi ha un ordre de registre del teu despatx, vés cap al Palau de la Generalitat i des d'allà seguim esdeveniments, no? Va ser un dia en què els treballadors del Departament d'Economia i la resta d'àmbits de la Generalitat on va entrar la Guàrdia Civil doncs, ho van passar realment molt malament perquè van veure alterat molt el seu dia a dia. Avui és un dia que quan entrava a la porta i parlàvem amb els treballadors del Departament els veia tots cara d'emocionats perquè estaven recordant el que passava, però la prioritat en aquell dia va ser intentar resoldre la situació el més aviat possible i gestionar les mobilitzacions i que les mobilitzacions fossin cíviques i pacífiques. Havíem de compatibilitzar això amb que realment doncs, pogués sortir la comitiva judicial, no? Que aquesta era l'obsessió d'en Jordi Cuixart i d'en Jordi Sánchez, que la mobilització fos compatible amb la sortida de la comitiva judicial. Tenim un equip extraordinari, que és el que ens ajuda i el que fa possible que la feina que estem fent i anar aconseguint doncs, els èxits que anem aconseguint en la gestió financera. I aquell dia, evidentment, es van sentir com els havien entrat a casa. No? I per tant, sí, aquell dia i les concentracions posteriors que vam anar fent doncs, baixàvem tot l'edifici pràcticament a fora per demanar que s'aturés aquesta repressió. I després, evidentment, amb l'empresonament d'Oriol Junqueras, doncs aquesta sensació es va multiplicar. Estem treballant per guanyar. I el que volem és guanyar la independència. No dir que l'estem fent, sinó que volem és guanyar la independència.